Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgó. Com podeu veure, tenim darrere un paisatge increïble i és que hem vingut aquí a l'Hospitalet de l'Infant, a la plaça del Coll de Balaguer, perquè dissabte 18, a partir de les 10 del matí, es farà el primer festival del vent. El vent, que és el fenomen meteorològic que identifica el municipi. M'acompanya al costat la regidora de Turisme, la Elidia López, per donar-nos-en tots els detalls. Molt bona tarda, Elidia. Bona tarda, Cristina. Doncs sí, aquest nou esdeveniment, com és el Festival del Vent, neix per posar en valor doncs, aquest fenomen meteorològic que tenim al nostre municipi, que és el vent. Durant tot el dia s'aniran fent diverses activitats. Què passarà en aquesta plaça dissabte? Doncs des de les 2 del matí fins a les 6 de la tarda tindrem diferents activitats relacionades amb el vent i amb la volada dels estels. Vindrà l'associació Barcelona Clubs Estels, que farà volades acrobàtiques, farà sortejos d'estels professionals, hi haurà tallers perquè els més petits es puguin fer als seus estels, ajudarem als més petits, que al final és un públic familiar, i als petits els ajudarem a reconduir els seus estels. La nostra banda municipal de música, Clau de Vent, ens farà un repertori especialment per aquest dia. Sortejarem estels també professionals. Un munt de coses, tallers, hi haurà un pare eòlic que el vent doncs, bellugarà aquests estels d'una manera especial. Us convidem a que gaudiu d'aquest dia, que serà un dia molt, molt xulo i el nostre cel, doncs, aquest espai tan xulo que tenim, estarà ple dels estels i el cel s'emplenarà de figures diferents. Tot al voltant dels estels, no? Que a vegades ens pensem en els estels petitets, els que feien volar tots de petits, però també ens podem imaginar un cel amb estels grans i fent acrobàcies inclús. Sí, sí, hi ha gent que es dedica a això. Aquesta empresa està especialitzada en fer estels gegants de diferents formes i maneres, amb molts dibuixos, i dissabte aquí ho podrem gaudir. El vent té avantatges. I una d'elles és els esports nàutics com pot ser el windsurf o la vela i a més la volada d'estels. És el que t'anava a preguntar, perquè generalment es percep el vent com un fenomen meteorològic negatiu i ens oblidem doncs, d'aquestes coses positives. No sé si la intenció és precisament aquesta, no? Fer veure a la gent del poble les parts positives del vent. Sí, evidentment la intenció d'aquest festival és buscar la part positiva del vent, que té moltes, entre altres coses, nosaltres no tenim molta humitat tampoc al nostre poble quan fa una miqueta de vent, però sí, evidentment, buscar la part positiva de poder fer una activitat quan fa vent. Una activitat que si no fes vent, no, en molts altres municipis, doncs probablement no es podria fer. Bueno, suposo que la gent que sap fer volar estels ho fa volar amb vent o sense. Els que són més amateurs, si no fa vent, jo crec que no podríem. Primera edició d'aquest Festival del Vent de l'Hospitalet de l'Infant. No sé si des de l'Ajuntament la intenció és que es mantingui al llarg del temps. És la primera edició. De moment hem tingut molt bona acollida, hem rebut molt bons inputs. Esperarem el dissabte a veure quina és l'acollida que té i la voluntat és fer el Festival del Vent una vegada a l'any. O sigui que l'ambient del poble ja respira una mica, no? Amb ganes de venir aquí a gaudir. Entenc que és un festival també pensat molt pel públic familiar. Sí, és un festival per atraure turisme familiar i bueno, ara ja de cara al bon temps tots els pobles se l'emplenen els seus carrers de gent i de festivitat, per tant aquesta és una més. I ara just mencionaves la paraula turisme, no sé, clar, estem ja a mitjans de maig, no sé si la temporada turística a l'Hospitalet es presenta amb bons pronòstics. La temporada turística es presenta amb molt bons pronòstics, la gent té ganes de sortir al carrer, ja estem començant a adequar les nostres platges amb els elements i el mobiliari necessari i per a l'1 de juny ja ho hem de tenir tot muntat i tot endreçat per poder rebre el públic que es vulgui venir a visitar. L'1 de juny és el futur, però ara ens centrem en el present, que és aquest Festival del Vent. No sé si la regidora també vindrà aquí a gaudir amb la família. Evidentment, la regidora a les 10 del matí el dissabte estarà aquí. Jo agraeixo des de la part dels mitjans de comunicació com el teu
que difondeu doncs, aquestes activitats, que és una manera de que pugui arribar fora del municipi, però tant agrair i convidar a que vingui, a que vingueu, i aquí us esperarem amb moltes ganes, clar que sí. Ens hem d'imaginar aquesta plaça Coll de Balaguer, on som ara, no? Que hi som soles, plena de gent i plena de molts i molts colors. I plena d'activitat, clar que sí. Doncs ja ho sabeu, aquest dissabte 18 de maig, aquí a partir de les 10 a la plaça Coll de Balaguer de l'Hospitalet de l'Infant, veurem una pluja d'estels, però de dia, amb aquest vent que serà el protagonista de la jornada. Moltíssimes gràcies a la regidora de Turisme, la Lídia López, i que el dissabte vagi el millor possible. Gràcies a vosaltres. I amb vosaltres ens veurem a la propera furgó. Adéu a tothom.